Coinhat va ser creada l'any 2015. Ens dediquem a la fabricació de gorros de quiròfan. Actualment tenim una projecció internacional de venda en més de 12 països. L'objectiu de Robinhat és humanitzar l'entorn sanitari, aportant color, llum, originalitat, sostenibilitat, amb teixits de màxima qualitat i disseny. Sempre diem que ser seriós no significa ser avorrit. Al març del 2020, amb l'esclat de la pandèmia, vam posar a disposició tot el nostre estoc de teles per a la fabricació de mascaretes. I actualment fabriquem mascaretes reutilitzables, certificades sota la nostra marca. Els plans de futur de Robinhat són el llançament de dos projectes, un és Robinsoft, l'altre és Robincamp. Robincamp és un gorro gravador per enregistrar cirurgies a quiròfan de forma segura i de qualitat.